Benvinguts i benvingudes, soc la Farners i això és un nou vídeo del meu canal de YouTube. Comencem. Abans de començar el vídeo, però, us voldria demanar perdó per no haver sigut constant aquests últims mesos, perquè primer va ser per deures i els exàmens finals que s'acostaven i no tenia temps de fer vídeos i estudiar a la mateixa vegada. I segon, perquè quan va acabar l'escola, doncs sincerament em feia bastant pal això de posar-me a fer vídeos. Així que ho sento. Però ja estic aquí i això és el que compta. Ara sí, comencem. Avui vinc a parlar-vos sobre les meves germanes. Ai, he pillat una grip o alguna cosa. Tinc la veu més gangosa, no m'ho tingueu en compte, sisplau. Una cosa que em passa molt sovint és quan jo dic aquesta és la meva germana, la reacció de les persones és I és la teva germana? La germana? I jo, sabent el que volen dir, els hi responc que sí, segons el meu criteri. Bàsicament, el concepte que tenen les persones que ens pregunten si és la meva germana, fa referència al concepte de si és la meva germana biològica. Està clar, perquè és bastant estrany trobar-se a una noia que ha sigut adoptada que després ha tingut una germaneta que també ha sigut adoptada. Clar, es deuen pensar, bueno, potser venen del mateix lloc. Com si la Xina fos diminuta, saps? I totes vinguessin del mateix lloc, però bueno, la gent. Llavors és quan ve la pregunta de és la teva germana? Fent referència que si és la meva germana biològica. De sangre pura, saps? El meu cas és que jo tinc una altra germana, que aquesta és d'origen occidental, com es pot veure bé. I clar, amb aquesta no em pregunten si és germana, pel fet de que, evidentment, és occidental. Però aquest és un altre tema. Perquè després està el tema dels germans i les germanes biològiques, que és molt probable que en tingui. Però en el cas que en tingués, en el cas que tingués germans o germanes biològiques, per mi, si els conegués, no serien els meus germans. Jo no podria dir que són els meus germans o les meves germanes, perquè jo crec que ser germà o germana no només implica compartir ADN, compartir sang, sinó implica dia a dia estàs amb ells i amb elles. Són les úniques persones que les has d'aguantar tota la teva vida, perquè te'ls has de menjar amb patates, perquè són de la teva família i sempre estan allà. Estan per les bones i per les dolentes i que, bàsicament, quan es diu germanes, és amb qui comparteixes els pares. I això és lo important, jo crec. Així que s'ha de diferenciar entre germanes i germanes biològiques. Germanes, doncs, són les teves germanes. I germanes biològiques són aquelles persones que comparteixen la mateixa sang que tu, però que per algun motiu de la vida, malauradament, no has pogut estar amb elles i, per tant, no han pogut actuar com a germanes. Així doncs, quan ells em pregunten si la meva germana és la meva germana, tot i sabent el que ells volen dir, jo responc segons el meu criteri, que sí que és la meva germana. Adeu! Esperem que us hagi agradat aquest vídeo i bon estiu! Fins la pròxima!